Vam proposar en el valencià Martí Domínguez que escrivís una història que ens lligués amb el món animal i ens va sorprendre proposant-nos parlant dels cucs de seda. Tothom, en principi, té més tirada a parlar d'animals grans, animals mitològics o animals que hagin tingut un gran protagonisme en la història de la humanitat, però els cucs l'han tingut en certa manera, perquè els cucs són els animals que fabriquen la seda. La seda ha estat un material molt preuat, la van començar a exportar els xinesos i després a tota Europa i també a la península Ibèrica, particularment a València, va haver-hi una indústria sedera molt important. Però a més, el cuc, que és l'animal que esdevé papallona, i és la papallona que no pot evitar anar a morir davant de la llum, ha tingut un gran valor simbòlic i religiós. S'ha interpretat com a símbol de vida, com a símbol de resurrecció, com a símbol de mort. Hi ha moltes coses a explicar sobre els cucs de seda i ningú ho fa millor que en Martí Domínguez.